Banyoles tornarà a viure la festa de Sant Antoni Abat aquest proper cap de setmana després de 3 anys. La pandèmia va obligar a anul·lar les dues últimes edicions, però enguany els cavalls i els seus genets tornaran a ser els protagonistes d'aquesta diada. Els actes començaran el dissabte a les 3 de la tarda amb una concentració de genets al Passeig del Mau. La trobada servirà per fer entrega del panó als pendonistes d'aquest any. Un cop acabada la cercavila per portar el panó, s'oferirà un berenar a les instal·lacions del pendonista. El plat fort serà el diumenge al matí. El Club Hípic Pla de l'Estany, organitzadors de la jornada, obriran portes a les 9 del matí per oferir un esmorzar a tots els participants. A les 10, a Santa Maria dels Torers, es farà un ofici solemne i a 11:45 començarà la tradicional cercavila de genets, carruatges i acompanyants. Cap a 12:45, els animals que passin per davant de l'església de Santa Maria podran ser beneïts. Mentrestant, a la plaça Major de Banyoles, a 12:45, es farà el ball de pabordes amb la tradicional sardana curta Bon dia, Leonor. Des d'aquí, la cercavila continuarà cap a l'oratori de Nutrex i acabarà al Passeig de la Indústria. La jornada s'acabarà amb un dinar i ball de fi de festa.